Benvinguts una setmana més a la Punts de Viatge de Newscat TV. Avui tornem a l'Àfrica i en concret al sud de tot del continent africà per descobrir un país que està gairebé entre dos països. Pertany principalment englobat a Sud-àfrica, però també té frontera amb Moçambic. I estem parlant exactament de Swazilàndia. Swazilàndia, a part de ser un país petit, són uns 1.700 quilòmetres quadrats, té una particularitat. És l'últim país d'Àfrica amb un govern de monarquia absoluta. Això significa que el rei, en aquest cas Mswati III, és un rei absolut. Ens hem d'imaginar una mica com Lluís XVI a l'època francesa. Doncs significa que ell té tot el poder judicial, legislatiu i fins i tot monetari. És un rei que la meitat de les terres del seu país li pertanyen i el que fa és cedir-les al poble a canvi d'una certa quantitat després de la pròpia producció. O sigui que estem parlant gairebé d'un feudalisme instaurat. És un país amb molts atractius turístics evidents, hi ha uns quants parcs nacionals, ara en parlarem, però també és un país amb molts problemes. Aquest contrast entre la riquesa del rei i la pobresa de la seva població, la meitat gairebé de la seva població està a l'atur o està per sota del nivell de pobresa, i fins i tot també un greu problema de sida. De fet, Swazilàndia és el país amb més preponderància del sida, amb una tercera part de la població que té la malaltia, doncs significa que és un país realment amb moltíssims reptes. El problema és que, al ser un monarca absolut, Mswati III fa el que vol. I això significa que, amb una cerimònia anual que es realitza en el seu honor, per exemple, doncs, és capaç d'agafar una nova dona, i ja en porta 15, de manera que, esclar, com a reines, necessita poder-los donar tots els luxes possibles. I això significa diferents palaus, diferents cases repartides no només pel país, sinó fins i tot, per exemple, en algunes ciutats europees com Londres, i fins i tot és un rei que li agrada el luxe i els cotxes, en té uns quants Rolls i fins i tot un jet privat. O sigui que es gasta els diners i els dilapida de mala manera. Veurem com acabarà. El que passa és que també, com us deia, és un país amb uns elements turístics atractius molt interessants. Un d'ells, per exemple, és el Parc Nacional d'Ahlane, que és un parc que havia estat una reserva de caça dels propis reis de Swazilàndia i on trobarem una població molt important de lleons que estan en un medi perfecte per a la seva supervivència i la seva reproducció, de manera que és una de les poblacions realment més sanes que puguem trobar de lleons. I si estem parlant de poblacions sanes i quantioses, el referent és el parc de Milwane, on trobarem especialment una població de rinoceronts blancs. El rinoceront blanc està en perill d'extinció, una mica millor que el rinoceront negre, però encara també amb unes certes problemàtiques. I aquí, a Milwane, han aconseguit que es reprodueixi amb tanta facilitat, de tan gran manera, que trobarem una població molt gran i molt fàcil de veure, de manera que podrem anar i contemplar aquests animals tan i tan grans, que són els rinoceronts blancs, amb aquest corn tan immens que aniran tranquil·lament passejant-se amunt i avall. A part, també, Swazilàndia és un país per descobrir la seva població. És una població que està veïna de Sud-àfrica i en concret del poble Zulu, comparteixen amb ells moltes tradicions, molta història i fins i tot un idioma molt similar. I en concret, ens interessarà potser anar a veure algun dels espectacles que fan. Els fan vestits amb els seus elements tradicionals i la seva decoració. I una d'aquestes decoracions són justament aquests collarets que porten, que és la bandera de Swazilàndia, i que les dones es fixen aquí al costat del coll per poder fer les seves danses tradicionals. És una dansa que recorda una mica les danses zulus i en les que els homes i les dones aixequen el peu molt amunt, de manera que després, a l'hora de baixar el peu, fan molt de soroll i donen ritme a aquestes músiques, a aquestes danses tan atractives. Amb això haurem vist no només els àmbits animals i faunístics i de vegetació, sinó també el que és la cultura de Swazilàndia. Espero que us hagi agradat i que la propera setmana ens acompanyeu una vegada més a la Punts de Viatge de Newscat TV.